aquesta sardana ja sabíem que té el nom de Lleida. Lleida composada pel mestre Albert Morros Vidal. Lleida, tornem-ho a sentir. Primerament, agraïm a la Rosa Maria Guat,
celebrar aquesta meravella de les dues coses que ja és bastant difícil per contestar, no sé per com, però per la cosa de la meravella ja és més fort. Thank you.